Unai Pineda, pilot badaloní de karts, provarà un monoplaça gràcies a Squalo, una escuderia amb seu a Badalona. Pineda, de només 20 anys, ha demostrat el seu talent i la seva classe en el campionat OJP de Catalunya. No, para mí es un gran sueño, solo el hecho de probar un monoplaza de competición, para mí es un sueño. O sea, toda la vida luchando para, digamos, poder ser piloto de carreras. Malgrat això, l'entusiasme de l'Unai el va fer convertir-se en un pilot prometedor que de mica s'anava fent un lloc en els circuits. Els resultats deien que l'Unai podia competir en categories superiors dins del món del motor, però els elevats costos d'aquest món impedien que pogués evolucionar el ritme del seu pilotatge. Avui les coses han canviat per l'Unai. Però conduir un monoplaça d'aquestes característiques no és com conduir un car que, si el descrivim vulgarment, són quatre barres de ferro i un motor. Un monoplaça com el que veiem té molts més cavalls de potència i, per tant, una acceleració i una frenada molt més gran. La traçada per curva varia i els reglatges són molt més complicats. I és per això que, donat amb l'oportunitat que li ofereixen, i està convençut que tot anirà bé. Ya de por sí, para mí el karting desde pequeño ha sido como un sueño correr en kart, ¿vale? Cuando he estado corriendo en kart quería competir, cuando he estado compitiendo, pues bueno, ahora se me ha abierto esta posibilidad que para mí ya es mucho pedir. Tot una promesa de l'automobilisme.